Des de que hi va haver la propagació del virus KZ47, tothom ha de sortir al carrer amb màscara per no ser infectat. Jo sé on és! És aquella fàbrica que van abandonar fa segles. Anem-hi! Oh, mireu, quina càmera! Ostres, Maria, quin susto! Mireu, apareix de perspectiva. L'antídot va ser fabricat i repartit a tothom. Gràcies a aquests nens, tothom es va curar. Per sort, algú va deixar aquest antídot per salvar la humanitat. Però qui?